Benvinguts a l'Auditori Municipal. L'espectacle comença. Si us plau, desconnecteu els telèfons mòbils o qualsevol aparell acústic que pugui destorbar durant l'espectacle. Us recordem que no està permès fumar o menjar a la sala, així com fer fotos en flash o enregistrar l'espectacle sense el permís de la companyia. Moltes gràcies. Benvingudes i benvinguts al viatge en el que coneixerem una miqueta més la història de la reina de casa. Ens ha fet passar l'estona tantes vegades, soles o acompanyades, ens ha vist plorar, riure, ballar, cridar. Ens ha fet tancar els ulls de por i ens ha deixat bocabadats. Ens ha informat de l'actualitat, ens ha fet viure moments memorables i d'altres d'emocionants, esborronadors, de cor prenedors, de còmics. Ens hem adormit profundament tantes vegades davant seu. En ocasions, algú l'ha insultada i alguns exagerats li han llançat algun objecte. I tot i això, ella sempre ha estat al nostre costat. Ella és la televisió. Arribar a la televisió, tal com la coneixem avui en dia, ha estat un llarg procés que començà a finals del segle XIX, amb la telefotografia, sistema pel qual s'aconseguia enviar fotografies per mitjà d'un cable i, més endavant, per ones de ràdio. Però la televisió s'entén com a imatge en moviment i això no va ser possible fins al 1909, any de la invenció d'un sistema que capturava i projectava la llum. L'any 1926, John Logibert va aconseguir inventar el primer televisor tal com l'entenem actualment. L'any següent, van començar les emissions de la BBC entre Londres i Glasgow. Des d'aleshores, la seva evolució va ser meteòrica. Retransmissions en directe, retransmissions a escala mundial, televisió en color, millores en el so, comandament a distància... I la capsa s'aprimava més i més. Sí, sí, nens, nenes i adolescents. Ah, que els joves tampoc ho sabíeu.
Era una tele en blanc i negre, sense comandament a distància, que t'havies d'aixecar a pitjar un botó per canviar de canal, vaja. Per no parlar de que només hi havia un canal. Bé, dos, si tenies la sort de viure a l'entorn de Barcelona. Que dur, oi? A mesura que l'aparell de televisió s'estenia i es globalitzava, es començaren a emetre programes de gran èxit entre la societat de l'època. Un dels grans hits, als Estats Units, va arribar durant la Segona Guerra Mundial, de la mà dels dibuixos animats, esclar. Warner Bros. I els seus Looney Tunes van omplir les llars dels americans de grans melodies i efectes sonors, amb personatges dels que molts de nosaltres encara tenim el record i que encara s'emeten actualment sense perdre ni un gram de carisma. Bugs Bunny, Leonard Donald, Scooby-Doo... I és que la música, unida a la imatge en moviment, genera una relació tan brillant i profunda que els estudis d'animació no la van voler passar per alt. Van dur a terme creacions que integraven música i narració en un tot, històries en les que no s'entenia la imatge sense el so. El resultat ens segueix meravellant a dia d'avui.
Més endavant, amb l'arribada de les pantalles planes, les LED i LCD, els menjadors cada vegada s'assemblaven més a les sales de cinema, salvant les distàncies, és clar. El cinema a casa. Si hi afegim un bon equip de so i un bol de crispetes, ja ho tenim tot. Thank you.
Van arribar els VHS, els DVDs, les consoles de tot tipus i en formats que evolucionaven ràpidament. Les famílies hem compartit durant molts anys moments davant del televisor. Per això sovint ens venen al cap sintonies que ens transporten aquells moments. Us convidem a recordar-ne algunes. Thank you.
Abans parlàvem de dibuixos animats. De dibuixos animats n'hi ha hagut de tota mena, de dissenys ben diversos, que responen a cànons culturals del lloc del món on han estat creats. N'hi ha que ens han deixat un record inesborrable. Arribem a la mitja part del concert escoltant-ne algunes. Thank you.
Thank you.
Un de cada dos infants de Catalunya és soci del Club Super 3. El Club Super 3 és esmorzar mirant la tele i fent-te a l'escola, és enviar preguntes automàtic sense resposta i, és clar, cantar totes i cadascuna de les cançons que iniciaven els nostres dibuixos preferits. TV3, el 33, Super 3 i tots els canals de la casa han apostat sempre per la varietat i així hem pogut gaudir i seguim gaudint del millor anime japonès, de les millors produccions europees i americanes i de les millors creacions d'estudis catalans. Si aquestes melodies no et fan retornar al passat, és que no tens sang.
I ara, transporteu-vos a les migdiades televisives. L'Eduard Montsolís, Albert Peris... Què passava a Sant Climent amb la família Riera? El López i el David fent-ne de les seves, en Pellicer o la Maripau, l'Alfred Rodríguez Picó, en Francesc Mauri o en Tomàs Molina fent la previsió del temps. TV3 ens ha donat tants moments d'informació i d'entreteniment... Thank you.
Gràcies a la televisió, sempre hem estat informats del que passa al món, sense oblidar els esdeveniments esportius. Un dels grans moments de la televisió a casa nostra va ser l'any 1992 amb les Olimpíades a Barcelona. Durant aquells gairebé 15 dies vam estar pendents de totes les disciplines esportives, algunes que fins i tot no coneixíem. Però el moment estel·lar que ha passat a la història va ser, de ben segur, la inauguració dels Jocs. Aquests anys n'hem celebrat el 30è aniversari. Thank you.
Netflix, HBO, Filmin, Amazon Prime, Movistar, Disney Plus... Actualment, tots aquests noms formen part del nostre dia a dia. Les plataformes de streaming, que se'n diu, han revolucionat el mercat televisiu i ara el problema només és saber a on fan la sèrie, pel·lícula o documental de moda i si hi estem subscrits o no. La sala d'estar de casa s'ha convertit en el nostre petit cinema particular. Ara, tot són converses al voltant de com va acabar Joc de Trons, de si t'agrada el final de Lost o de quan faran la nova temporada de Stranger Things. Qui ho havia de dir que podríem veure a la tele el que volguéssim, quan volguéssim? I allà, escarxofats, sense aixecar el cul del sofà. Acabem, doncs, amb les bandes sonores de la nova televisió. Moltíssimes gràcies, bones festes i bona música! Thank you.
Thank you.
Molt bé, moltes gràcies. Per l'última cançó del concert, pots obrir una mica de sala, sisplau? Necessitem la vostra ajuda, sí? Haurem de cantar una mica, bé, cridar una mica. Dues paraules, molt fàcil. La primera és A, la segona és O. Sí, no? Ho aconseguirem? Sí. Doncs, sisplau, Enric. Ei, ou, vale. Volia simplificar encara més. Sí, Enric, ens fas la base? Ens ajudeu, banda, que si no, després ja els deixarem fer sols, però primer els ajudem. Quan vulguis. Un, dos, tres, quatre. La segona. Oh! Primera. Un, dos. Aquí o aquí. Sí? Un, dos, tres, va. Ei! Oh! Ei! Oh! Vale? Gràcies, Enric. Ja ho tenim. I ara hi afegirem un component que ens ensenyarà la banda com ha de ser. Ens fas la base, sisplau? Fiquem drets i ens demostreu com ha de ser, com ho han de fer els Ejous. A part dels seis ous, hem de ficar mans, claps, el 2 i el 4. Un, dos, tres, quatre, i un! Ei! Oh! Ei! Drets, sisplau, mans. Ei! Oh! Ok, doncs gràcies. Ja ho tenim. Us invitem a, si us voleu ficar drets, picar de mans, ballar el que vulgueu i cridar ben fort. Ja us indico en el moment quan ens toca dins la cançó. We are all in this together per acabar el concert d'avui. Gràcies.
Un fort aplaudiment a la secció de metalls. Percus, moltes gràcies. Saxos i Antonio, gràcies. Clarinets, gràcies. Flautes oboès, gràcies. Freddie Mercury, per tots vosaltres, gràcies. Montserrat Cavaller, gràcies. Detectiu Conan, gràcies. Els patrons, gràcies. El cotxe fantàstic, gràcies també. Gràcies. Els, no sé si són dos hombres i medio o no, però uns quants hombres, gràcies. Molt bé, també m'agradaria agrair a la Rebeca, que és la nostra veu en off d'avui. La teníem a dalt, gràcies. Ai, Susana, Susana, perdó. Susana. I a la Caterine per totes les fotos i les imatges que ens ha fet avui. Moltes gràcies. I per últim agrair a tota la banda perquè és un esforç aquest repertori que vam començar a coure per pandèmia, que el vam deixar en stand-by i el vam poder recuperar ara per aquest Nadal. Agrair-vos molt la feina, agrair la Junta, super feina, super esforç que fem cada dia, cada setmana perquè això funcioni, i els dies com avui amb la sala per nosaltres és quan s'agraeix aquest esforç. Moltes gràcies a tothom. I ja que hem practicat, ja que hem practicat abans, per acabar, tornem a ballar al ritme de High School Musical. Gràcies per venir.